Bé, bon dia, gràcies per venir. Era per presentar la iniciativa que n'hem pres, que és la de presentar una iniciativa legislativa popular a efectes de blindar el català com a única llengua vehicular en l'ensenyament, amb el títol de Salvem l'escola en català. Jo ara em referiria només al que és el contingut legal i per quina raó ho fem d'aquesta manera, i després ja donaria veu als membres inicials de la comissió promotora respecte a les activitats que tenen previstes. Respecte a aquesta matèria, la proposició de llei Salvem l'escola en català, primer vam pensar, com a grup parlamentari, de presentar-ho com a iniciativa legislativa, com a proposició de llei. Però no ho hem fet per dues raons. En primer lloc, perquè la pràctica de Convergència i Unió en aquest Parlament de Fireta és la de guardar les proposicions de llei en un calaix i no tramitar-les. N'hi ha proposicions de llei de solidaritat catalana per la independència que es van presentar el mes de febrer, que ja han passat tots els tràmits i que aquesta és l'hora que Convergència i Unió no les porta a plenari. La iniciativa legislativa popular té un avantatge. En 15 dies la mesa s'ha de pronunciar. Hi ha un termini i, per tant, aquí Convergència i Unió no podrà utilitzar el Parlament com si fos un mas particular, mas en el sentit de mas obert i mas oberia, no en el sentit del representant ordinari de l'Estat espanyol a Catalunya, que està a la plaça de Sant Jaume. En conseqüència, presentem una iniciativa legislativa popular. Aquesta iniciativa legislativa popular es refereix al fet, també, segona qüestió, i és que, com saben, la llei d'educació de Catalunya, que és l'única norma de la qual penja la immersió lingüística a l'escola, està recorreguda pel Partit Popular davant del Tribunal Constitucional. És previsible que el Tribunal Constitucional, que nomena el Partit Popular, i en la part que no l'anomena el Partit Popular, l'anomena el PSOE, el que faci sigui, igual que es va carregar la immersió a l'Estatut, igual que sense estar recorregut va declarar expressament el dret individualitzat de cada persona a rebre tot l'ensenyament com a llengua vehicular, la llengua espanyola, igual que en execució d'aquella sentència o aplicant la nova doctrina d'aquella sentència, n'hi ha hagut ja tres sentències inicials del mes de desembre del Tribunal Suprem i dos posteriors, i ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya comença a executar aquelles sentències, doncs també és previsible que el Tribunal Constitucional el que faci sigui anul·lar els preceptes de la llei d'educació. Aquí el que fem és la mateixa pràctica que fan els espanyols, que quan el Tribunal Constitucional anul·li els preceptes, si és que ho fa, sobre la llei d'educació de Catalunya, n'hi hagi una altra llei en vigor, en la qual obligui a que tingui que començar en aquell moment el Partit Popular, el Partit Socialista Obrer Espanyol, el Defensor del Pueblo, el seu, el Govern Espanyol del PP, en fi, totes aquestes instàncies, tinguin que fer un nou recurs i comenci de nou aquesta qüestió en marxa a efectes d'evitar que una sentència del Tribunal Constitucional produeixi un efecte immediat d'acabar amb la immersió lingüística. La llei és molt senzilla, és aquella en la qual el que es fa és declarar, la tenen vostès a la repartida, que el català és l'única llengua vehicular del sistema educatiu, en tots els nivells, etapes i modalitats. L'única excepció és que es podrà fer en la mateixa llengua objecte d'ensenyament l'ensenyament d'altres llengües diferents del català, que és l'única llengua de la comunitat educativa, a dintre i a d'extra, l'atenció a les famílies que vinguin de fora dels països catalans, en la qual es podrà facilitar una modalitat bilingüe de comunicació, no d'ensenyament, durant el primer any, que els estudiants universitaris tenen dret a cursar totes les assignatures en llengua catalana, que és l'única llengua d'acollida de tot l'alumnat nouvingut, que és l'única llengua dels docents, i un òrgan d'aplicació, avaluació i orientació amb la Secretaria de Política Lingüística a efectes de vetllar pel compliment d'aquesta llei, que, per altra banda, s'aplicarà també a l'aranès en els casos legalment establerts. Ara s'ha presentat en la mesa, en la registra d'entrada, s'ha presentat la iniciativa legislativa popular amb la comissió promotora inicial, que són les persones que hi són aquí, que són persones vinculades, lligades o que tenen càrrecs interns en Solidaritat Catalana per la Independència, però que aquesta comissió promotora queda oberta a la integració, i així expressament es diu, d'altres persones. Volem amb això promoure una ampla mobilització ciutadana, no com a partit, sinó com a totes les entitats, partits, sectors socials, educatius, polítics, sindicals, que vulguin salvar el català a l'escola. Els que no vulguin, doncs ja els hi va bé la situació en la que hi ha ara. Els que vulguin, els obrim la porta, perquè algú ha de fer-ho. Algú ha de fer-ho. No està fent-se cap iniciativa sobre aquesta matèria, no estan fent-se més que declaracions i, per tant, algú ha de prendre la iniciativa de blindar, no ja per la via de mobilitzacions populars i actes populars, que estan molt bé i als quals ens unim i promovem, sinó, a més, blindar-ho jurídicament i legalment, cosa que no està fent ara com ara ningú
i per això, després d'uns dies que hem vist la manca d'iniciatives, és quan hem fet aquesta. Per tant, següent pas serà en 15 dies que la mesa del Parlament ho admeti o no a tràmit. Si no ho admet, recordo que en la mesa del Parlament hi ha majoria absoluta de Convergència i Unió. En el cas de que no ho admeti a tràmit, llavors per això està el Tribunal Constitucional del Regne d'Espanya, que és l'òrgan jeràrquic superior al Parlament de Catalunya, a la mesa del Parlament de Catalunya. I a partir d'aquí és quan la comissió promotora començaria la recollida de signatures. Aquí s'ha fet en alguns casos, per exemple, la llei de prohibició de les curses de braus, perquè en el termini legal es puguin recollir com a mínim 50.000 signatures i, insisteixo, a efectes de que quedi blindat l'escola en català i el català com a única llengua vehicular en totes les etapes d'ensenyament, al marge de les peripècies que pugui tenir les execucions de les sentències i les eventuals nulitats que faci el Tribunal Constitucional sobre la Llei d'Educació de Catalunya. Moltes gràcies i dono la paraula a dues persones en representació de la comissió promotora. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, d'entrada, bon dia i gràcies per ser aquí. Em dic Montserrat Niubó, soc professora de l'Institut Alexandre Satorres de Mataró i també soc responsable de l'àrea d'educació de Solidaritat Catalana per la Independència. Aleshores, bé, avui doncs estem, i estem orgullosos de presentar aquesta proposició de llei en forma d'iniciativa legislativa popular que es titula Salvem l'escola en català. D'entrada, doncs, el que tots sabeu d'entrada doncs, és que bàsicament el català és la sang de Catalunya, és la sang del nostre poble. L'únic lloc, l'única instància on estava més o menys salvaguardada la llengua era a l'escola, amb la immersió lingüística, amb el fet doncs, que era la llengua preferent o vehicular de les escoles. Bé, a partir de la sentència del Tribunal Constitucional, instaurada o oberta pel Partit Popular, a través també de les sentències del Tribunal Suprem i finalment també amb les bàsicament també doncs, amb les intervencions de la Defensoria del Pueblo Espanyol i també finalment ara doncs, amb la resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, veiem que el fet de que el català sigui la llengua única i vehicular i d'aprenentatge a les nostres escoles o a l'educació en general està absolutament en perill. Podem dir doncs, que el català, arran de totes aquestes agressions, està en perill d'alguna manera d'una involució molt clara. Aleshores nosaltres, com a professors, com a docents, des de la comunitat educativa, doncs, vam creure que era doncs, oportú que la societat civil bàsicament que lluitéssim contra aquest atemptat lingüístic des de tota la societat civil, perquè creiem que la llengua com a fet identitari és un fet que a tots ens toca. Per exemple, doncs, com deia Heribert Barrera, en Pau Descansi, no, el patriota, bàsicament doncs, deia que, per exemple, doncs, a Irlanda la idiosincràsia d'aquest poble és, per exemple, doncs, la religió en aquest sentit, no? En contrari a la dominació anglesa. Per exemple, pel que fa a altres cultures, doncs, pot ser un fet o un altre. A Catalunya el nostre fet diferencial, el nostre fet que ens conforma, la nostra manera de pensar i la nostra manera de veure és la llengua. Per tant, és fonamental que aquesta llengua sigui la primera, única i preferent a tota l'educació a Catalunya. És per això que hem volgut prendre per activa des de la societat civil i des de Solidaritat via Solidaritat Catalana per la Independència per tal de blindar-la d'una manera efectiva, eficient i política. Des d'aquest punt de vista, només vull acabar dient que el català a l'educació ha de ser intocable. Qui la vulgui tombar ha de saber que toparà amb una societat compacta i que no callarem i disposada també a demostrar que qui es creu per la força guanya, per la raó també ho pot perdre tot. Visca la Terra Lliure. Gràcies. Gràcies. Com a membre també de la comissió promotora, el dir que els motius pels quals, un dels motius pels quals s'ha presentat aquesta ILP és perquè l'aplicació de la sentència del Tribunal Suprem respecte a aquesta matèria, una de les conseqüències que tindria és que qualsevol català li serà impedit educar el seu fill o la seva filla exclusivament en català. Una situació d'aquestes característiques només és pròpia d'un poble sotmès a un règim absolutament colonial. D'altra banda, aquesta ofensiva obeeix a tota una estratègia dissenyada des de fa ja molts anys i que
En aquest cas, aquesta sentència no és res més que el fer en aquests moments el català, a partir d'aquest moment, una llengua més minoritzada. D'aquí 20 anys, d'aquí 25 anys, quan el català encara estigui més minoritzat, el següent pas, indiscutiblement, seria treure el català del sistema educatiu. Per tant, és obvi que única i exclusivament un estat català independent pot garantir la llengua catalana com a única vehicular en la nostra ensenyança. Per altra banda, també he d'afegir que aquesta ofensiva espanyola, però, ha fracassat. Ha fracassat estrepitosament, malgrat aquesta sentència. Després de 20 anys de campanyes, de guerres psicològiques i d'intentar mobilitzar en contra de Catalunya i de la seva llengua a tota la gent castellanoparlant, només 3 famílies els hi han seguit el joc. Això és un fracàs autènticament estrepitós. I això ens ha de fer veure als catalans que les eines per guanyar aquesta partida, per guanyar aquesta batalla, les tenim ben i ben encarades. Bé, això, en definitiva, el que fa és posar el govern de Catalunya en una situació difícil. Veurem d'aquí 15 dies si aquesta ILP, la mesa del Parlament, com ha dit el diputat Alfons López Tena, que té majoria de Convergència, accepta aquesta ILP, i aleshores podrem saber doncs, quina és la posició, en aquest cas, de Convergència. Però també ho hem dit des de Solidaritat. Si s'ha d'anar a la presó per defensar la llengua catalana, s'hi va. Perquè no podem oblidar que si avui encara parlem en català és perquè durant molts anys, durant la negra nit del franquisme, va haver gent que s'hi va trepitjar a la presó per ensenyar en català. Si no estan disposats, que pleguin, perquè en aquest Parlament el que sí puc garantir és que hi ha gent que ja estaria disposat a fer aquest gest per la nostra llengua. Per això esperem que la mesa del Parlament de Catalunya, de Convergència, tingui present tot això i aleshores mostri si realment està en la defensa de la llengua catalana i de fer la llengua catalana l'única vehicular de la nostra ensenyança. I ara cedeixo la paraula al secretari general de Solidaritat, el senyor Oriol Beltré. Bé, moltes gràcies. Deia Joan Fuster que el patriotisme lacrimogen l'irritava i que quan el contagiava encara l'irritava més. Doncs el que no hem de fer és que se'ns contagi aquest patriotisme lacrimogen, que és el que hem vist aquests dies, per part de tots els partits polítics i de molts actors que han opinat sobre aquesta qüestió, de queixar-se, de lamentar-se, però en definitiva de no fer cap acció política per resoldre el problema que tenim damunt de la taula, i és que volen tombar la immersió lingüística al nostre país, i aquí ningú està fent absolutament res excepte amagar el cap sota l'ala i fer servir aquest patriotisme lacrimogen que a Solidaritat Catalana per la Independència també ens irrita. Per tant, hem passat a l'acció. Vull manifestar el suport incondicional de Solidaritat Catalana per la Independència a aquesta iniciativa legislativa popular. Anem a mobilitzar a milers d'adherits i simpatitzants per recollir desenes de milers de signatures i que aquesta ILP assoleixi un èxit en quant a la seva tramitació i presentació al Parlament de Catalunya, i fem una crida a la resta de partits polítics catalanistes i de societat civil a que s'assumin aquesta iniciativa legislativa popular, a que hi donin suport incondicional, ja que més enllà de manifestacions, protestes, facin quelcom que realment sigui efectiu i que quan aquesta llei d'educació de Catalunya sigui sentenciada pel Tribunal Constitucional, recordem que tothom ara s'està agafant aquesta llei d'educació a Catalunya per dir que el sistema d'immersió lingüística queda garantit, quan aquesta llei d'educació a Catalunya sigui sentenciada pel Tribunal Constitucional, que hi hagi una nova llei en vigor que asseguri el català com a única llengua vehicular. Des d'ara mateix fem una crida, per tant, a tothom a apuntar-se a la web escolaencatalà.cat, que ja està operativa, des de la qual tothom que vulgui ajudar-nos a recollir signatures s'hi pot apuntar, on hi ha els textos de la ILP i tota la informació necessària al voltant d'aquesta iniciativa, i per tant serà a partir d'aquest portal escolaencatalà.cat des d'on es podrà donar suport a aquesta iniciativa, que volem felicitar els valents companys que estan aquí amb nosaltres, que s'han posat decididament al capdavant, i aquesta vegada no ho tramitarem com a grup parlamentari, sinó que serà una iniciativa, un patrimoni de tot el poble de Catalunya. Per tant, moltes gràcies a tothom, i si ara vostès volguessin alguna pregunta dirigida a la comissió promotora o a l'Alfons,
els hi respondrem amb molt de gust. Gràcies. Sí. Tres qüestions, són dues i un aclariment. Per començar, no sé si aquesta iniciativa l'heu debatut o l'heu comentat de fer, de possiblement fer-la conjuntament amb altres grups de la cambra, si heu tingut algun contacte en aquest sentit, quina resposta heu tingut. En segon lloc, m'agradaria la vostra opinió sobre l'actitud que està tinguent el govern de la Generalitat davant de, des de que es va produir la interlocutòria del TCJC sobre el català. No sé si què us ha semblat el fet de que pensi, que no pensi renunciar de moment a seguir buscant pactes puntuals amb el Partit Popular. I per acabar, un aclariment, m'ha cridat l'atenció la manera en què ha acabat la seva intervenció la Montserrat Niubó. No sé si ho he entès bé, ha dit visca català, Terra Lliure. No, visca la Terra, la Terra Lliure. Visca l'escola en català. D'acord. No, per una raó. En quant a el fet que el Parlament es pronunciés i per tant es pogués fer una declaració institucional sobre aquesta matèria, dilluns nosaltres vam presentar una proposta, que és l'única cosa que podem fer com a grup parlamentari, com un sol grup parlamentari, que s'haurà de votar en el seu moment de la Comissió d'Ensenyament. En el seu moment vol dir quan Convergència i Unió tingui a bé incloure en l'ordre del dia, per tant pot ser en el 4.400, després de Crist. I vam donar trasllat d'aquesta com a oferta de poder parlar-ne per si es feia una declaració institucional. Aquesta és l'hora que Convergència i Unió no ha contestat. Van contestar el PP i Ciutadans immediatament per a dir que no s'hi afegirien, perquè estaven en contra. Els socialistes que van proposar unes modificacions, cosa que els vam dir que d'acord, però que ja haurien de parlar-ho, i Esquerra que va dir que d'acord i que també estaria d'acord si es feia alguna modificació. A partir d'ahir no n'hi ha hagut res més, i això l'estic parlant del dilluns al vespre nit. Ahir va haver-ne junta de portaveus i mesa i no es va presentar cap document ni va haver cap conversa ni en persona, ni per e-mail, ni per telèfon, ni per SMS, ni per colom missatger, ni per cap mitjà de comunicació per la qual continuï parlant-se d'aquesta matèria. En vista d'això i en vista també d'una altra cosa que és més important encara, i és que en la regulació semiautoritària que regula la iniciativa legislativa popular, la llei que va fer el tripartit, per aquells grans amants de la democràcia que van ser les d'iniciativa quan la van promoure, està plena de bloquejos. Un dels bloquejos és el fet de que no es poden presentar quan hi ha quan està tramitant-se en el Parlament sobre alguna qüestió semblant. Igual o semblant, no recordo ara l'expressió concreta, igual o substancialment equivalent. Això vol dir que en el cas de que s'hagués sabut que això estava en marxa, ens arriscàvem a que qualsevol dels grups de la cambra pogués presentar una iniciativa parlamentària, una proposició de llei, de forma que quedaria bloquejada la via de la ILP. Per això només les persones de més confiança han sabut i han treballat en aquesta iniciativa de cara a que estigui presentada, i per això no hem fet la roda de premsa, sinó després d'estar presentada en el registre d'entrada. Perquè no volem donar a la mesa cap coartada. Per tant, ara està oberta a tothom, però no es podia comunicar abans perquè ens temíem o no podíem arriscar-nos a una actuació de mala fe per part de Convergència i Unió en la mesa del Parlament. Sí, respecte a l'altra pregunta, primer fer una prèvia, i és que a partir d'ara sobren 4 mesos, en el cas de que la mesa del Parlament emeti a tràmit la iniciativa, són 4 mesos de mobilització social, recollir signatures massiva arreu del país. Per tant, estem parlant d'una iniciativa que té recorregut i que, a més, estarà marcada en aquest termini de 2 mesos que ha posat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per reintroduir el castellà en el sistema educatiu com a llengua vehicular i també en el marc d'una previsible majoria absoluta del Partit Popular al 20N. Per tant, ens trobem davant del que volem que sigui una resposta del poble català a aquestes situacions. I vostè m'ha preguntat què en pensàvem del suport que anhela encara Convergència i Unió. Bé, la veritat és que això ens demostra que no s'estan prenent seriosament tot aquest assumpte. Convergència i Unió segueix instal·lada en la il·lusió, en un món artificial, fictici, inventat, que només
transcorre i succeeix en les seves ments, perquè la realitat del país és una ofensiva espanyolista, antiautonòmica, centralista, d'involució, amb tota la seva regla, amb tota la seva dimensió, amb tota la seva contundència. I aquí el que hem de fer és posar-nos a treballar, posar-nos a combatre aquesta involució que a tots els nivells s'està dissenyant des de l'estat espanyol i que tindrà la seva expressió amb un canvi de govern a Espanya, i que aquest canvi de govern significarà una duresa encara més clara, més contundent respecte al que ja hem vist en aquests darrers mesos, i davant d'això, bé, almenys una part del catalanisme, com els deia, el patriotisme que no és lacrimogen, sinó que pretén passar a l'acció, nosaltres ho fem. Però és d'una enorme irresponsabilitat i de negació de la realitat el que en aquests moments està fent Convergència. D'una manera, més dura serà la caiguda. I això ja els hi advertim, perquè com més s'allunyin d'aquesta realitat, més dur els hi serà tornar-hi, i el poble de Catalunya no els hi perdonarà això que estan fent. Ja no els hi van perdonar els primers pactes amb el Partit Popular, se'n van anar a una dura pas a l'oposició. No els hi perdonarà. Nosaltres estem absolutament convençuts, i ara, a més, el poble de Catalunya té nous instruments polítics, noves opcions per donar resposta a aquesta situació. Sí, Alfons, has parlat de tràmit o de debat quan observes que si s'està tramitant o s'està debatent alguna altra cosa aquí al Parlament? Què diu exactament? Diu exactament que no... Dues coses, no tinc la llei al davant, per tant, no, perdona que t'ho digui en termes de, diguem-ne, del que recordo. Per una banda, que no pot haver, no pot reproduir una iniciativa legislativa popular de contingut igual o substancialment equivalent presentada durant la mateixa legislatura. Com que la presentació d'iniciatives legislatives populars, la presentació exclusivament, depèn de que hi hagi tres persones que la presentin, el sol fet de que vagin tres persones i la presentin bloqueja qualsevol altra. Us poso un exemple. Quan després de... quan la taula que reuneix sindicats, associacions del sector, etc., respecte al tractament de les hipoteques i de la pèrdua de l'habitatge i del manteniment del deute garantit amb hipoteca, tota aquesta qüestió, estava parlant i n'ha parlat i havia promogut públicament el fer una iniciativa legislativa popular sobre aquesta qüestió en el Congrés dels Diputats, en el moment de presentar-la es van trobar que un partit fictiu, que unes persones fictícies promogudes per constructors de la Comunitat Valenciana i amb el label d'ecologistes ja se'ls havien avançat. I en conseqüència la mesa els va dir no, miri, no podem tramitar això perquè ja està presentat per un altre. I això bloqueja tota la legislatura. Això per una banda. En canvi, si hi ha una... si està tramitant-se en el Parlament, cosa que no és el cas ara, llavors la mesa pot convidar a que s'uneixin les dues iniciatives en el cas de que no s'han de tramitar conjuntament, és a dir, quedes completament lligat a aquella altra iniciativa. I en conseqüència, i en aquest cas no evidentment per part de Convergència i Unió, ni pel Partit Socialista, ni per Esquerra, ni per Iniciativa, sinó per part del Partit Popular, tampoc creiem per part de Ciutadans, perquè actuen amb lleialtat, però sí pel Partit Popular, si haguessin sabut alguna que això s'estava movent, podien haver-ho bloquejat, o bé amb una iniciativa legislativa popular fictícia de tres persones per bloquejar durant tota la legislatura, o bé amb una iniciativa parlamentària del Grup Popular que haguessin tenir que estar juntes, conjuntades, etcètera, etcètera, i donant tota la capacitat de decisió en conseqüència als seus companys de viatge de Convergència i Unió, tal com Oriol Pujol els va definir fa uns dies. Per aquesta raó ho hem fet d'aquesta manera, i fins que s'ha presentat a la... el registre d'entrada del Parlament, no, ningú ha sabut públicament que estàvem treballant en aquesta línia. És a dir, aquest criteri de guerra llampec, bàsicament, tècnicament, l'avantatge que té proposar una ILP, a diferència d'una proposta de llei, és que la mesa s'haurà de pronunciar immediatament. És això el que requereix el reglament. Per una banda. I per l'altra, que llavors la decisió és del poble. Que no és una qüestió de la nomenclatura. Que no és una qüestió en la qual el grup tal respon al grup qual i diu, li deixa de dir. Perquè aquí, d'aquesta manera, hem intentat que hi hagi un acord institucional del Parlament de Catalunya des de dilluns, i els he explicat abans com està la cosa, completament paralitzada. Perquè quan les coses estan en nomenclatura, la casta política catalana, la prioritat és la de que no canviï res i que ja passa llampec.
que per això cada, es van comprar uns dinerets per traslladar-se de Barcelona a Barcelona lliures d'impostos cada mes. Per tant, es tracta de que aquí la decisió i la mobilització la tingui el poble. I que, per tant, sigui la pròpia gent, per això nosaltres com a diputats fem un pas enrere. Hauríem tingut la medalla corresponent de com a diputats promoure això, fer-ho, defensar-ho, etc. etc. Que sigui la pròpia gent la que es mobilitzi, que sigui el sector la que es mobilitzi, que reculli les signatures i que en aquesta casa, que no qualificaré ara, en aquesta casa arribi no la veu d'uns diputats, sinó la veu dels milers de persones que signin aquesta iniciativa legislativa popular. De la mateixa manera que es va tenir que fer la supressió de la tortura i mort dels animals en les curses de braus. Això cap partit polític català ho havia promogut, cap. De fet, les havien salvat expressament de les reformes que havien fet sobre la llei, en les lleis de protecció dels animals. Va tenir que ser la gent la que es va mobilitzar. I al davant d'això no van tenir més remei. És fer el mateix. Per tant, en quins terminis comptem? És a dir, la propera més haurà de decidir? Sí. Entesos? Si es compleixen tots els requisits legals? Bueno, la primera no ben bé, perquè és, ja saps que són els dimarts, sí, sí, en 15 dies. Per tant, serà o bé la de la setmana que ve, la del dimarts proper, o bé la de l'altre dimarts. Val. I un cop això, sobre el termini de 4 mesos per recollir les signatures? A partir d'aquest moment no, venen altres coses, tècnicament parlant. És a dir, s'ha de fer un plec de signatures, l'ha de validar, una comissió específicament que s'ha de crear ad hoc en el Parlament... s'ha de nomenar fedataris perquè reculli les signatures, efectes de validar les signatures, etc. etc. I a partir d'aquí és quan comença la recollida i són 4 mesos ampliables a 2 mesos més. Per altra banda, m'agradaria que em fes una valoració pel fet que les dues de les tres famílies que són els demandants d'aquest procés militen, de fet, a la formació Ciutadans i fins i tot havien participat en alguna llista electoral. Entén Solidaritat que aquest moviment de les tres famílies és intentar guanyar a través dels jutjats el que no han pogut guanyar per les urnes? Per una banda sí, però és perfectament legítim. És perfectament legítim. És a dir, aquestes famílies, totes les famílies catalanes, totes les famílies tenen, des de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, declarat el dret de rebre l'ensenyament en llengua espanyola. I tenen, com a conseqüència, un dret individual que si no respecta poden acudir als tribunals, cosa que han fet, que van perdre les primeres instàncies, entre elles el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que aplicava l'anterior doctrina del Tribunal Constitucional, que avalava la immersió lingüística com a llengua única del català. Això va canviar el Tribunal Constitucional, la sentència de l'Estatut. El Tribunal Suprem llavors va dir que, llavors davant de la nova doctrina del Tribunal Constitucional, va anul·lar les sentències prèvies del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i els hi va donar la raó. Estan en el seu dret i estan en el seu dret que s'executen les sentències. És a dir, no li veiem res d'especial. El problema no és d'aquestes famílies, ni el problema és de Ciutadans. El problema és de l'Estat espanyol, el problema és d'Espanya. El problema és que és el Tribunal Constitucional que no el nomenen aquestes famílies ni Ciutadans, sinó el PP i el PSOE. Que és el Tribunal Suprem que no el nomenen aquestes famílies ni Ciutadans, sinó el PP i el PSOE, amb alguna inclusió tant en tant de Convergència i Unió. Que no, del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que no el nomenen ni aquestes famílies ni Ciutadans, i que el que fa més és executar sentències ja dictades, i que per tant no es poden tornar a discutir l'assumpte, d'ahir és on ve el problema, no d'aquestes famílies ni de Ciutadans, que el que fan és exercir els seus drets, els drets que Espanya els hi ha donat contra els drets dels catalans. Fins ahir, el joc normal. Ara ja ho rebreu per e-mail i, en fi, ara comença la mobilització. Moltes gràcies.